La Conselleria de Medi Ambient té en les seues mans aturar el fracking a les nostres comarques. Li demanem a la consellera Bonitz que actue amb responsabilitat i seny, que no antepose els interessos de l'empresa Montero Energy al medi ambient, a la salut de les persones i a l'economia dels nostres pobles. Li demanem que per una vegada pensi en l'interès general i actuï en conseqüència.